La colla Torrada ha estat la guanyadora de la tercera edició de Les colles ensenyen la llengua, un concurs impulsat per Morats, Torrats i Òmnium que ha omplert de cultura el Mercat Vell. Amb això, la Festa Major de Mollet ha fomentat l'ús social de la llengua catalana d'una manera lúdica i divertida, on els participants, molts d'ells plens de nervis, han hagut de superar tota mena de proves. Enfatitzar la llengua, donar-li més suport a la llengua catalana, llavors hi ha hagut proves de definir, o sigui, que et deien una definició i havies de dir la paraula, l'altra de lletrejar, de dir un seguit de paraules de la mateixa categoria. Ha estat molt guai, també hi ha hagut la participació del públic amb cançons catalanes. Lletrejar, endevinar o enumerar han estat algunes de les proves que han servit per definir la colla guanyadora. I és que la competició ha estat d'allò més igualada. De fet, s'ha hagut de fer diverses rondes per desempatar l'electrònic. Bé, ha estat un matí entretingut, ens ho hem passat molt bé, però bueno, hi ha hagut algun tongo, però bé. És veritat que Mollet no és un poble on es parli molt el català i fer aquest per conscienciar el poble doncs està bé, però molaria més que més gent vingués. Una de les novetats d'enguany ha estat la participació del públic, que ha pogut ser partícip endevinant cançons que tenien premi. Així tot, el format del concurs també ha canviat respecte a edicions anteriors. Havíem fet ús de més de jocs que tenen com a base la llengua catalana i ara hem introduït aspectes més culturals per intentar també que es faci servir la llengua des d'una perspectiva més cultural. Però bueno, en el fons també respon al mateix. Preguntes i respostes de manera divertida que tenen relació amb alguna cosa que també és quotidià nostra, també, que és l'ús de la llengua. D'aquesta manera, la colla Torrada ha desempatat el marcador d'aquest concurs i ara lideren amb dues victòries vers l'única dels Morats.